Avui, aquesta tarda, hem celebrat, o estem celebrant encara, estem arribant al final de l'últim ball de la temporada de primavera i estiu. I ja ens anem cap al setembre, que tornarem una altra vegada amb els balls aquí al Saló de Pedra, per tothom que vulgui venir a ballar una estoneta. Allà quan ho feu? Això ho fem els diumenges a la tarda, un cop al mes, normalment és el segon diumenge de mes, que ens trobem aquí per fer el ball, per ballar una mica i passar-ho una mica bé. Molt bé. I el músic, normalment sempre és músic o hi ha música enllaunada també? No, en principi sempre és un músic que ens toca totes aquestes cançonetes, els vals, els xa-xa-xa, els focs, els tango, bé, bueno, toca en directe. I si algú hi vol participar, què ha de fer? S'ha de fer soci? Si algú vol participar, només ha de venir. Ha de venir aquí i posar-se a ballar i ja està, no ha de fer res més. I per ser-ne soci o ja s'ha de pagar? No tenim associats, senzillament nosaltres informem a tota la gent la qual sol venir habitualment i els anem posant amb informació de tots els balls que anem fent cada diumenge, de tota la temporada, i senzillament has de venir aquí i entrar i ja està. Bueno, cobrem una entrada, però bueno, és una entrada simbòlica, només pel tema del músic, i bé, a passar-s'ho bé.